Hola de nou. La jornada s'està acabant. Gràcies, Marc Vinyes, subdirector general de Cooperació Social i Voluntariat. I ara farà la cloenda de la jornada de l'Òmnia 2020 el director general d'Acció Cívica i Comunitària, el senyor Bernat Valls. Endavant, director. Gràcies, Àlex. Bon dia a totes i a tots. Amb les breus paraules per acomiadar la jornada d'avui. Fa tot just un any ens trobàvem per fer un repàs del que havien estat els 20 anys d'existència del programa Òmnia i per presentar algunes dades del procés participatiu que, com sabeu, va ocupar bona part de l'any 2019. Aquest procés ja ens va fer posar en valor la vigència del programa i la necessitat de donar-li continuïtat, però és evident que els darrers mesos ens han fet donar-li encara molt més sentit a la feina que desenvolupem a cada barri o municipi on hi ha un punt Òmnia. La resposta a les conseqüències socials de les bretxes digitals, com bé ens han explicat avui en la ponència principal de la jornada, ha esdevingut una urgència social i el programa Òmnia té com a missió la inclusió social a través de la metodologia de la intervenció comunitària i l'accés a les TIC. És per això que el programa Òmnia avui en dia té més vigència i més necessitat de desenvolupar-se que mai. Al llarg de la jornada d'avui hem presentat les bases del que volem que sigui l'Òmnia en els propers anys per poder intervenir de forma més eficaç davant de les noves necessitats socials. Aquesta direcció general es compromet a implementar el marc estratègic del futur Òmnia, elaborat a partir de les propostes i idees força sorgides dels debats del procés participatiu. I en aquesta implementació del nou Òmnia vol comptar, tal com ja s'ha dit, amb la vostra participació. Es realitzarà un treball conjunt entre l'equip Òmnia de la Direcció General, l'oficina tècnica del programa Òmnia, els i les dinamitzadores i els referents de les entitats gestores per tal de dur a terme la concreció del que ha de ser el nou Òmnia. Vull agrair la presència, la intervenció de la secretària d'Afers Socials i Famílies, la Marta Cassany, a l'inici de la jornada, com així també agrair a la senyora Davínia Fernández Leó i al senyor Aurelio Ruiz que ens hagin situat amb la seva ponència davant la inclusió digital com a factor imprescindible per tenir una societat més cohesionada i més inclusiva. I també vull donar les gràcies a totes i cadascuna de les persones que us heu inscrit a la jornada per la vostra assistència i participació, alhora que desitjo que us hagi enriquit personal i professionalment, i també molt especialment a tot l'equip de la Direcció General per fer possible aquest acte i donar vida al projecte Òmnia, el meu més sincer reconeixement. Jo finalitzo ja, vull fer-ho amb la meva intervenció recolzant les paraules de la secretària d'Afers Socials i Famílies en relació a la flexibilitat, la capacitat d'adaptació dels i de les dinamitzadores en aquests mesos de confinament tan difícils i sumar-me, com no pot ser d'altra manera, el reconeixement a la seva tasca d'acompanyament i apoderament de les persones que participen en els punts Òmnia en un moment tan difícil com el que estem vivint. Bé, només em resta desitjar-vos que us cuideu molt i que, sobretot, que cuideu molt a tota la gent que ho necessiti. Espero que la jornada us hagi agradat i tenim molt de camí per recórrer. Fins la propera.